normalment els espallerus antics saben que quan se passa per la casa natalícia del mestre Serrano, en el carrer Maedeu 54, està cada tocant el que està quedant tocant, se para i s'inicia el fallero hasta acabar el recorregut de l'ofrena. I això, pues, jo crec que enguany ho faran totes les falles. El fallero va ser un encàrrec de la Societat Valenciana de Foment del Turisme, que dirigia un amic del mestre Serrano, Emilio Viella, i en Giner li va dir, che, heu de fer un pel concurs, perquè també era president d'una falla, pel concurs fallero i tal, en 1929. El temps passava perquè es tirava damunt. Hi ha que reconèixer que també a voltes, com del mestre se diu, és que a voltes era un poquet pereós. El mestre en aquest moment estava com a empresari, o gestionant el ser empresari del Teatre Fontalbán en Madrid. I en part havia estrenat el 15 de febrer les Hilanderes i pel 6 d'abril anaven los Claveles. Entonces, claro, estava deixant passar el temps. I precisament Salvador Navarro Tatay, l'abuelo dels melinos que viuen ara, era fillol del mestre Serrano i se n'anà a Madrid i ha que donar-ho, ha que donar la tabarra i al final, che xiquet, ale, va, perquè el seu afillat, ale, vine i esta nit el farem, i el va fer. La lletra és de Maximiliano Tous, però al cap de 2 anys, és a dir, pa falles de l'any 31, i això és un poc la història de fer el faller. Així ha participat el que és els alumnes de l'ensenyança professional de quart de grau elemental, que són els que estaven tocant, i els de grau mitjà, i cantar, han cantat part dels alumnes, n'hi havia alumnes de grau mitjà que tenien que vindre, alguns han vingut, altres no, però entonces s'ha recorrit al grau elemental des que no estan tocant, encara des que fan només audicions i tal, que són el que has vist. Part del cor de nosaltres i algun pare que s'ha sumat també. Estan dirigits per Iván Hernández, és el director del Centre Professional de Música, José Serrano, i dirigeix la part d'ensenyança professional.